informant-lo sobre la demanda de citació del director adjunt del cos de policia, el senyor Joan Ramon Peralba i Pere Gispert, per declarar en qualitat d'inculpats o encausats en el cas de les presumptes escoltes il·legals al servei de policia. Això ens fa pensar que la compareixença dels dos directors per declarar com inculpats és inexorable i molt propera en el temps. En una reunió que ha tingut lloc aquest mateix matí, el ministre de Justícia i Interior i jo mateix hem comunicat al senyor Peralba i Gispert el contingut de la comunicació del fiscal, així com la nostra decisió de cessar-los en els seus càrrecs. Acte seguit, el govern s'ha reunit en sessió extraordinària i ha acordat procedir a rellevar-los de les seves funcions. Evidentment, doncs, avui mateix ja ens posarem a treballar per poder suplir aquestes vacants, però òbviament no correspon avui determinar o precisar amb quins tempos exactes aquest relleu es podrà fer. La nostra voluntat és que es pugui fer com més aviat millor, però també volem deixar molt clar que entre tant hi ha dos altres directors adjunts que segueixen al front del cos de policia i per tant, i una vegada més, com ha dit el cap de govern, la missió i el servei públic que t'ha encomanat el cos de policia queda abastament garantit gràcies, diguem, a aquestes dues persones que es mantenen com a directors adjunts al cos de policia.